Unes 30.000 persones, 8.000 segons la policia local d'Amposta, es van manifestar aquest diumenge en contra del transvasament de l'Ebre a Barcelona. La Plataforma en Defensa de l'Ebre confia que aquesta resposta de la ciutadania serveixi perquè el govern català reflexioni i retiri el projecte per interconnectar la xarxa del Consorci d'Aigües de Tarragona amb la del Ter Llobregat. La plataforma també ha amenaçat en portar la lluita contra el transvasament a les comarques barcelonines i ha avançat que iniciaran accions jurídiques contra el projecte. Els carrers d'Amposta es van omplir de nou 8 anys més tard de les manifestacions contra el Pla Hidrològic Nacional. Més de 240 entitats es van adherir a l'acte reivindicatiu, un acte que, segons el portaveu de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, Manolo Tomàs, ha de servir de lliçó de força, fermesa i dignitat del territori i també perquè el govern no faci la canonada. De fet, el moviment social va advertir que si no es modifica el decret que permet la interconnexió de xarxes, es portarà la lluita a Barcelona. Esta manifestació ens serveix per dues coses. La primera, perquè el govern català faci la primera valoració sobre l'oportunitat d'esta canonada i sobre les reaccions socials que s'estan produint. I la segona, i prou important, si el govern català no atura la canonada, ens situa en molt bona posició per a fer el següent pas per a que s'ature, que evidentment no serà a les Terres de l'Ebre, però entenéssim, anirem en una targeta de presentació immillorable. La plataforma va comptar no només amb el suport de la societat ebrenca, sinó també de gent d'arreu de Catalunya, l'Aragó i el País Valencià, així com de la nova plataforma metropolitana contra els transvasaments o la Federació d'Associacions de Veïns i Veïnes de Barcelona. Amb tot, Tomàs va avançar que aquesta setmana la plataforma iniciarà la lluita jurídica per aturar la construcció de la canonada, per a la qual cosa va demanar el suport dels ajuntaments i propietaris que seran expropiats per poder fer les obres. En la manifestació d'aquest diumenge es van poder veure un gran nombre d'alcaldes d'Esquerra Republicana, així com el senador Pere Muñoz i la diputada al Parlament de Catalunya Marta Cid, o dirigents d'Esquerra Independentista com Uriel Bertran. També van participar en la manifestació el president d'Iniciativa a les Terres de l'Ebre, Jaume Forcadell, acompanyat d'altres membres de la Intercomarcal, mentre que de Convergència i Unió es va poder veure el regidor de l'Ajuntament de Tortosa, Jordi Folquer. També hi van ser presents membres d'Unió Democràtica de Catalunya, com ara el també regidor tortosí Joan Caballal.